L'estrabisme és una patologia que es pot donar tant en nens com en els adults. Les causes poden ser diverses, són moltes. És la patologia més freqüent a la infància i el que sí que és molt important és iniciar els controls precoçment en nen, més si hi ha alguna sospita d'alguna desviació, perquè d'aquesta manera podem iniciar un tractament molt precoçment i el resultat final serà molt més bo. Quan més triguem amb el diagnòstic, més problemes podem tenir amb arribar a tenir una bona agudesa visual i un bon paral·lelisme ocular. L'estrabisme és quan perdem el paral·lelisme dels dos ulls, és a dir, que en alguna posició de la mirada no tenim els ulls paral·lels. Tant pot ser quan mirem de front, quan mirem cap a dalt, cap avall o a algun costat. L'estrabisme més freqüent és aquell que veiem quan el nen desvia els ulls cap a dintre, però existeixen també desviacions dels ulls cap enfora, els ulls cap a dalt o cap a baix. Cada estrabisme té el seu tractament, amb el qual, per tant, no podem generalitzar, però sí que és molt important remarcar la importància d'iniciar les revisions precoçment. La patologia, en el cas dels adults, la causa ja és més diversa, pot indicar una patologia greu, ja si tot és important fer la visita per l'oftalmòleg.